L'Institut Bernat el Ferrer és un institut situat a Molins de Rei, al Baix Llobregat. És un institut mitjanament gran, amb uns 100 professors i uns 1.100 alumnes, i tenim ESO, batxillerat i formació professional. El que explicaré ara sobre com hem viscut el tancament de centres, sobretot es centrarà en l'ESO, tot i que en el batxillerat i en la formació professional hem actuat d'una manera molt semblant. Pel que fa al nostre context de centre, som un centre digital. Des del 2009, amb l'U+U, tots els alumnes treballen amb ordinador i, per tant, vol dir que l'alumnat ja té un equipament, que el centre també té un entorn virtual d'aprenentatge, treballem la majoria de cursos amb un Moodle i que l'alumnat i el professorat ja està acostumat a usar els recursos tecnològics. A més d'aquestes característiques tecnològiques, des de fa un parell d'anys treballem de manera molt competencial, preveient activitats que siguin motivadores, que siguin globalitzadores i fugint de tasques que puguin ser molt semblants a les de llibre de text, molt repetitives o molt mecàniques. I, a més, la comunicació que tenim amb tots els àmbits del centre, tant a nivell de professorat, a nivell d'alumnat i també a nivell de famílies, és telemàtica. A tothom treballem i enviem les comunicacions via correu electrònic. Això ha fet que, en el moment que ens vam trobar el tancament, el que hem volgut és mantenir el centre funcionant. No? En el primer moment volíem que no ens dispersessim i, per tant, vam passar en seguida unes instruccions al professorat perquè contactés amb els seus alumnes i, de manera global, també vam contactar amb les famílies demanant que no perdessin el fil, que anessin mantenint un cert contacte amb el centre, que anessin fent unes primeres activitats de manera molt general i de manera, en principi, puntual, que anàvem plantejant, perquè ens preocupava doncs, el seguiment d'alguns alumnes. I a finals de quan va acabar la primera setmana, vam passar una enquesta a les famílies on volien, sobretot, conèixer quina era la situació familiar, per saber realment si aquell alumne podia continuar amb les activitats o podia tenir problemes amb les activitats, per saber també la seva connectivitat. Era una enquesta entre personal i tècnica i per valorar com havia anat aquella primera setmana de funcionament amb les activitats que proposàvem i si ens feien alguna proposta de millora que ells veiessin amb el treball dels seus fills. A partir d'aquí, amb totes aquestes dades, ens vam començar a preparar, era com preparar un nou curs, amb reunions telemàtiques amb l'equip directiu, amb l'equip de coordinadors, amb els caps de departament i una mica amb totes aquestes valoracions, valorant com havia funcionat la comunicació, com havia treballat l'alumnat, quina era la implicació que podíem demanar al professorat i quina ens podia oferir, ens hem plantejat l'inici d'aquest tercer trimestre bàsicament en tres àmbits. Un primer àmbit seria un horari de classes. Hem pensat que era important i ens ho demanaven moltes famílies que pogués haver un horari on els alumnes ens poguessin veure per mantenir aquesta connexió, sobretot també personal, no tant classes de fer classes magistrals, sinó mantenir aquesta connexió personal amb l'alumnat per interactuar amb ells, per saber com estaven, si es trobaven bé, com anava la situació a casa seva. I després també per si les activitats que plantejàvem per poder-les explicar i per donar un temps en aquesta sessió perquè les resolguessin i per resoldre dubtes en aquell mateix moment. Que no fossin resoldre dubtes de manera que no fossin al mateix moment, sinó que al moment que l'alumnat feia les activitats, el professorat pogués respondre les preguntes que amb ells se'ls generava. Evidentment, ha estat un horari molt més reduït del que fèiem, per sota del 50%. De fet, són tres o quatre sessions de tres quarts d'hora que hem plantejat i, en la mesura possible, compacta pel matí per mantenir una mica la dinàmica de centre. Un segon apartat són les instruccions de les activitats que hem dit al professorat que havia de fer. Evidentment, seguint les instruccions del Departament d'Educació, tenir clar que no ens havia de preocupar el temari que es feia servir i, per tant, buscar activitats que fossin molt generals, que fossin molt competencials, que es poguessin fer a distància. No la mateixa activitat que fem a classe la podem fer a distància. Per tant, volia dir que havíem de canviar una mica totes aquestes activitats i també insistir molt en el professor que reduïssin la càrrega.
l'alumnat no pot treballar les mateixes hores a casa que ho feia en el centre. Estem parlant de situacions que són difícils per tothom. Viure a casa amb la família, depèn de quines circumstàncies personals pugui tenir, no ho podrà fer tot l'alumnat i, per tant, tenir clar que havíem de reduir tant les hores de classe que fèiem virtuals com també la càrrega que podíem demanar a l'alumnat fora de la classe. I un tercer apartat estaria relacionat amb la tutoria, en l'acompanyament que hem de fer l'alumnat i més segurament en aquests moments. Els tutors tenien clar que havien de contactar amb els alumnes, veure quines mancances tenien, veure quins problemes podien tenir a casa, veure com tot això ho podíem nosaltres transmetre a l'equip docent, i hem preparat alguns documents que són compartits perquè el professorat pugui anar notant de manera molt puntual si l'alumnat segueix les classes, si l'alumnat té dubtes, si l'alumnat treballa, i al final de la setmana o cada 15 dies el tutor pot accedir a aquests documents i pot informar les famílies per veure en aquells casos que veiem que l'alumnat s'està deixant anar, en aquells que cal informar per millorar el funcionament de l'alumne. De tot això, evidentment, hem detectat alguns problemes, doncs alguns problemes tecnològics d'accés a la xarxa d'algunes famílies, molt puntuals, per sort nostra, i també alguns problemes d'adaptar les activitats a la nova situació. Hi ha professors que són més hàbils per adaptar aquestes activitats i potser d'altres que els costa més. També alumnes que quan no tenen el control de professorat al damunt també els costa més seguir les activitats, lliurar les activitats, etc. Però, per altra banda, també hem vist unes oportunitats de millora molt importants. Ens ha permès detectar algunes mancances i, per tant, ens fa plantejar una formació inicial o una formació interna de centre per solucionar alguns problemes puntuals que potser quedaven amagats en el funcionament presencial i que ara són més clars. Ens ha donat molta confiança a la nostra manera de treballar de forma digital i, sobretot, ens ha obert noves possibilitats, doncs, al funcionament del MIT del qual ens fem especialistes, ens ha obert noves possibilitats fins i tot de fer algun tipus de reunió de manera puntual. O fins i tot m'apuntava un professor que li ha anat molt bé fer les entrevistes dels treballs de recerca amb l'alumnat de segon de batxillerat. Unes entrevistes que sempre costa molt encabir dins de l'horari perquè l'alumnat el té ple i, en canvi, d'aquesta manera les podríem fer. En definitiva, com es diu sempre, d'una crisi en podem treure bones oportunitats de millora. I això, en principi, seria tot. Si necessiteu més informació, a la web del centre bernatalferrer.cat podeu trobar documentació i fins i tot un pla de contingència que estem elaborant per aquests dies i que segurament igual podem necessitar per altres anys. Moltes gràcies.